disfresses, la plaça de Sant Marc, l'illa de Murano, però com que de pressupost anem un poquet curtets, anirem gràcies a un Belén. Sí, ho han sentit bé. És el Belén que ha fet la falla Sant Vicent Màrtir en Par i Turbi de València. Ara veuran que original. Vos convidem a veure el Belén venecià de la falla Sant Vicent Màrtir en Par i Turbi. En primer lugar, enseñaros un poco cada una de las partes que hemos creado este Belén, la parte característica de Venecia, sobre todo la zona de los canales, donde están cada una de las góndolas. Como pueden ver, son góndolas que flotan sobre el mismo canal, que és d'aigua. Pel que fa als personatges, tenim així el naixement, estan totes les figures vestides en tela i modelades una a una en plastilina. Així tenim a la Verge Maria, Sant Josep, el xiquet, que com a curiositat està una cuna, que és un poc diferent al típic portal, els Reis Mags, que estan tots vestits en teles venecianes, i els pastors, que en aquest cas estan tots disfressats de carnaval, portant els regals al xiquet. Otro lugar que hemos recreado es la isla de Murano, donde están un poco las fábricas que se hacían de cristal, el mercado de la época, y edificios característicos de la isla, como está la torre de Murano, las tiendas y los hornos de creación de cristal. Y se desarrolla la Anunciación de María como la Anunciación de los pescadores. Hem tractat de representar els principals personatges de Venècia. Tenim a Da Vinci, tenim a Casanova, un filòsof de l'amor molt conegut per les seues conquestes. Tenim al metge, que representa les diferents epidèmies que ha sofrit la ciutat de Venècia al llarg de les èpoques. I, com no pot faltar el típic gondoler esperant a que vingui algú a portar-li a la seva carrera. Hi ha que pensar que només, per exemple, fer tots els tratges dels ninotets du moltíssima feina perquè estan fets en patrons a mà, la pedreria cosida, les cares de les màscares venecianes pintades. El edificio de Orocrio, característico por sus campaneros, da pie también a la entrada de dos torres que hay junto a Plaza San Pedro, en la cual está el ex patrón de Venecia y el león veneciano al lado, que es la característica señal de Venecia. A su lado, el Palacio Ducal, uno de los museos más famosos de Italia y más grandes, y junto a ellos, por la parte de abajo, cada una de las figuras van vestidas con diferentes trajes carnavalescos de la feria de carnavales en Venecia. A su vez, el Puente de los Suspiros, muy conocido porque normalmente todos los presos, cuando iban a ser ejecutados, se despedían a través de las rejas del puente. Esta falla du molts anys fent Beléns i enguany volia aconseguir un repte com era recrear la plaça Sant Marcos de Venècia. Ha sigut costós, però estem molt contents en el nostre treball. I ja falten poques horetes perquè el rellotge marque l'entrada de l'any nou. I en esta casa, en Canal 9, la podran viure des de diferents punts de la Comunitat Valenciana. Un serà el campanar de Sant Mateu, que té un rellotge del segle XVI. Paco ha vist com funciona este campanar de tantíssima història. A colp de pèndol, el temps passa inexorablement. En unes hores s'esgota l'any i Lucas puja per l'empinada escala de Caragol. Ho fa 2 voltes per setmana. És l'auxil a Sant Mateu i l'encarregat de cuidar esta relíquia de mesurar el temps. Es porta bé? Molt. Molt.